Perth és una ciutat que està creixent des de zero, o sigui, ha començat a créixer des de fa pocs anys. Hi ha moltíssima feina. Estan molt en contacte amb Tailàndia i amb totes les ciutats asiàtiques i és increïble. O sigui, si vas a Perth, trobes feina al moment, només d'aterrar. És molt increïble. Nosaltres ho tenim difícil per les vises. Ara us explicaré com aconseguir-la. Però si aconsegueixes arribar a Perth i viure a Perth, tens feina i els sous són, bueno, molt bons. Jo per això em vaig triar Brisbane, perquè és una capital que està, bueno, està bastant, no al centre d'Austràlia, però sí al centre on hi ha més societat i tot. Hi ha molt bona vida, les coses són una mica més barates que al centre i la veritat és que queda molt a prop de la White Sandys Islands i totes les illes aquestes paradisíques que es veuen a les fotos d'Austràlia. Llavors, aquests són els quatre punts principals que podríeu triar. Brisbane, una mica més barat. Perth és on te pots fer més diners i Sydney, Melbourne, que són els típics que va tothom. Tipus de vises que hi ha. Si no marxes amb una visa d'estudiant és molt difícil aconseguir les altres. Hi ha la visa d'estudiant i la d'esponsor. Una visa sponsor és que tu, una empresa australiana, ha dit que et vol a tu i que creuen que ets un treballador important per la seva empresa i que els donaràs alguna cosa que un australià no donarà. I per això et criden ells expressament des d'allà i el govern ja ho entén, et donen la visa, arribes allà i comences a treballar. Per aconseguir això és molt difícil, has de tenir contactes, has de fer entrevistes per Skype, quasi bé impossible. Quasi tothom va amb visa d'estudiant, que és el que vaig fer jo. Hi ha diverses maneres. Llavors, la primera és triar un curs d'anglès normal i corrent. Un curs d'anglès pot costar, sol anar per setmanes i són uns 180 o 200 euros la setmana. La qüestió és que per cada dos mesos d'escola que et donen un mes de vacances i amb aquest mes de vacances et permeten treballar a temps complet. Llavors, treballar a temps complet, aconsegueixes bastants de diners. Estar a Austràlia, pots mantenir-te i fer la teva vida allà. El que pots fer, que és el millor, és triar un curs d'anglès. Per exemple, cada dos mesos te'n donen un de vacances, doncs tu dius, jo m'agafo dos mesos d'un curs, un mes de vacances, n'agafo dos mesos d'un altre, un altre mes de vacances, i dos mesos d'un altre i un altre de vacances. I amb menys diners tens una visa més llarga. I és el que vaig fer, vaig dividir-me el curs en diversos mesos. És la manera que pots aconseguir una visa realment llarga, que aconseguir una bona feina i estabilitzar-te al país. La visa d'estudiant et permet treballar mitja jornada, 20 hores la setmana, i durant el mes de vacances a temps complet, 40 hores. Pensa que les escoles tenen molt clar que la gent no va allà a estudiar anglès. L'assistència compta, l'assistència és un 80%. Si vas menys d'un 80%, et fan fora del país. Amb la visa sponsor, un cop te la dona l'empresa, tu tens 4 anys per estar al país, amb els mateixos drets que un australià i tinguent un mes de vacances l'any i normalment sols anar a cobrar, si és una feina específica, te'n vas als 30-35 dòlars l'hora mínim. Si decideixes fer la visa d'estudiant, que és la manera més fàcil d'arribar a treballar, et demanen bastantes coses. Primer, el primer de tot, bueno, demanes... El més fàcil és anar per agència. L'agència t'ho fa tot. No tot, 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 perquè hi ha coses que el govern et demana que facis una carta a tu, alguna cosa d'aquestes, però sí que t'ajuden moltíssim. Llavors, tu demanes, la que està millor és Go Study Australia, no sé si us sona. Go Study Australia. És una de les millors agències que hi ha ara mateix aquí a Espanya i que t'envia a Austràlia. No et cobren res, bueno, ja se'n cuiden els de les escoles de cobrar-t'ho i fer-los enviar amb ells, però realment està molt bé el servei que et donen. Tu contractes des d'aquí, ells et fan el visat, et demanen tots els papers, t'ho fan tot ells, i un cop arribes allà, si per exemple si decideixes anar a Brisbane, a Sydney o Melbourne, tenen una oficina. Tu arribes i el primer dia, si vols, pots anar a la seva oficina i dir, mira, acabo d'aterrar aquí, no sé què de fer, què faig? I ells t'ho expliquen, et diuen, mira, doncs vés-te a obrir una compte de mòbil aquí, vés-te a fer una compte del banc allà, més o menys t'ajuden, o sigui, no estàs completament sol, si vols. Si no, pots fer la teva experiència completament sense cap mena de problema. Llavors, el visat, demanes una visa d'estudiant que val uns... Quan jo vaig anar-hi l'any passat eren 435 dòlars, uns 400 euros. És tota l'estada que hi estiguis. Si la demanes de dos mesos, serà el mateix que si la demanes d'un any. Màxim d'un any? No, màxim el que tu demanis de cursos. Per exemple, si decideixes un curs de... Jo tinc una amiga que va demanar-se 15 mesos de curs. I amb els 15 mesos feia dos mesos, un de vacances, dos mesos, un de vacances. Per tant, li va sortir una visa, crec que eren de dos anys i pico, i va pagar el mateix que jo, que era de nou mesos. Això, el millor és fer-te-la molt llarga, perquè quasi tothom es vol quedar al final. Pago ja abans, realment. Sí que surt cara al principi el que has de pagar, però et surt més a compte, perquè un cop ho has de pagar allà, bueno, és difícil, després et falten diners i coses, millor portar-ho ja fet d'aquí.
Què més? Et fan fer unes proves mèdiques, que has d'anar a Barcelona, no és res greu, passes una hora que et van passant de sala en sala i ja. Llavors et demanen que has de demostrar els vols, que ja tens els vols d'anada i els de tornada. Et fan demostrar els de tornada perquè ells s'han d'assegurar que tu tornaràs. El que pots fer és comprar el vol de tornada obert, jo ho vaig fer i vaig comprar un vol de tornada que tenia un any. Poden demanar una carta motivacional, perquè has decidit anar a Austràlia i no a Londres. També els hi pot interessar i has de fer una carta en anglès i l'has d'enviar directe al govern. Has de demostrar diners amb una compte. Demanen que, o sigui, tu pots anar allà i ells no t'asseguren que tu trobaràs feina, per tant, durant tot el temps que tu estàs allà, has de demostrar uns 1.000 euros la setmana, crec, que és una bestiesa de diners. I has de tenir una compte aquí, que pot ser la dels teus pares. Jo vaig agafar la compte dels meus pares i els vaig dir, mira, ho tinc. Ells no sabien ni que era meva ni de ningú, estava algú de la meva família i ja està. Jo la meva no els hi tenia, però bueno, si demostres algú que els té, ja està. Jo fer això vaig tardar-hi a tots els papers, o sigui, un cop havia pres la decisió, en 15 dies ho vaig poder fer tot. Llavors, assegurances mèdiques, que és bastant important perquè són cares a Austràlia. Si vas amb visa d'estudiant, te la paga directament al col·le. Si vas amb visa sponsor, te la paga l'empresa mateix. Per tant, amb això no hi tens cap problema. Si vas amb visa de turista, és el que crec que t'has de pagar tu mateix i ho has de fer part i ho has de buscar. La gent trobava feines. Depèn del teu nivell d'anglès. Jo, el meu nivell, quan vaig arribar, era un advance. I si arribes amb un advance, és fàcil trobar feina. Perquè en més o menys 2-3 setmanes acabes d'augmentar el nivell ja com per més o menys entendre't amb tothom. I és fàcil, perquè és que ho has de fer tot per telèfon i tot. I és complicat, al principi. Costa bastant d'entendre els australians. Abans de marxar, porta un bon currículum. Molt bon currículum. I a la manera australiana. No posen fotos. Els agrada molt explicacions. Si us hi fixeu, tot són explicacions, no hi ha puntets, a part de les feines. Per exemple, aquí hi ha tota la llista de feines i a sota hi ha els punts de coses que he fet. Els encanten les explicacions, els encanta que els expliquis què t'agrada fer a la teva vida, les teves habilitats, els teus hobbies. Són bastants diferents els nostres currículums dels seus i si tu arribes amb un currículum d'aquí, pot ser que no trobis feina. I sobretot al final de tot el que ells diuen referees. Referees són referències, gent que pugui recomanar-te. Si tens algú d'una feina d'aquí, jo vaig posar-hi la meva jefa del bar i la van trucar. Realment hi ha un bon nivell de vida. I penso que el millor de tots, que realment t'adones quan aterres al país, és la manera de ser de la gent. Són ultrafeliços, molt més que nosaltres. O sigui, tu vas pel carrer i el primer que t'adones és que la gent et mira als ulls i et somriu. Que això aquí no et passa enlloc. Tu vas al súper i el primer dia que vaig arribar vaig fer la compra i vaig estar parlant més de 20 minuts amb la caixera i la gent estava esperant. I la gent es va unir a la conversa i els era igual estar esperant. Això aquí, te'n vas amb un súper i els dos minuts et fan fora. Hi ha molta multiculturalitat. Realment viu gent de tot arreu del món. Australians natius, a part que només hi ha els aborígens, els anglesos que van arribar n'hi ha molt pocs. Costa molt de trobar-ne i fer una mica australià. Tot i que són molt oberts, és difícil fer-los. Ara faràs amics de cada punta del món. Jo he tornat i tinc amics a tot arreu. Necessari abans de marxar, que jo vaig pensar que realment potser hauria d'haver portat més, roba d'hivern. Sembla que és molta calor i realment em fa de calor, però no tot l'any. Hi ha l'època d'hivern que és 1-2 mesos, però que fa fred a la nit i pots arribar als 4 graus tranquil·lament. Vull dir que no és sempre estiu, tot l'any. Ulleres de sol. Hi ha el forat de la capa d'ozó a dalt, et cremes. A Austràlia hi ha una pàgina web molt important que es diu Gumtree, s'apunta gumtree.com.au i amb aquesta pàgina pots fer ofertes de feina, ofertes de treball, ofertes del que vulguis. O sigui, estàs buscant allotjament, doncs vas allà i hi ha gent que ha pujat les seves ofertes, contactes amb ells directament, o jo, per exemple, al meu restaurant a mi em van trobar per un... Jo vaig posar em vaig posar allà el meu currículum i ells em van trucar d'allà. A Austràlia pagues per tot. Per fer-te aquesta foto pagues 17 dòlars. És una mica heavy això. O sigui, realment t'adones quan aterres al país que només falta que et facin pagar per respirar, és l'últim. El govern és els teus pares, la gent és una mica dur, però són alcohòlics tots plegats, tenen bastants de problemes i llavors el govern ha agafat el paper de ser els pares. Qualsevol cosa pagues, tot va per multes i són multes cares. Tires un cigarro a terra, són 100 dòlars. Fas una mica d'aldarull, 200 dòlars. I realment ho controlen. No hi ha policia als carrers, però hi ha càmeres. Estàs vigilat a tots els carrers.